Bueno, estem ja en la fase de connectar el motor. En el seu dia vam tindre una averia, vam tallar els cables i ara el que hem fet és unir-los en estanyo, perquè això està sotmès a molta vibració i tal, i l'ideal és, si no tens uns terminals específics, si no eres electricista, pues és un bon sistema IC. Després ho hem envoltat de silicona calenta per aïllar-ho d'humitat també i donar-li consistència i resistència estructural, i ja anem a muntar això.